La Fira de la Muntanya ha tornat a Vic de manera presencial i amb un gran èxit de convocatòria. Durant les tres jornades que va durar el certamen, el recinte firal del Sucre es va omplir de gom a gom per presenciar les diferents activitats i poder comprar productes esportius i llibres amb descomptes especials. Els visitants van poder tornar a gaudir d'una de les fires més importants de Vic i des de l'organització es mostraven satisfets amb la rebuda després d'un any d'aturada. Però sí que és veritat que molts dels canvis que hem fet aquest any, que han vingut impulsats per la pandèmia, perquè necessitàvem generar espais més oberts, amb més capacitat, que no hi hagués aglomeracions, i per tant segurament quedaran, perquè hem vist que tant la part de l'Open Block exterior com la part de la redistribució a l'espai expositiu han sigut molt ben valorats. Segurament moltes d'aquestes coses les podrem mantenir de cara a l'any que ve i volem seguir potenciant. Aquesta és la Fira de la Muntanya de referència a nivell de català, ja no queda una fira així de la muntanya amb aquesta potència. Els paradistes de la fira també van mostrar-se agraïts de poder participar-hi de nou i van proposar ofertes sucoses per atraure els visitants. Tant les parades del recinte com l'outlet de segona mà van tenir un gran nombre de vendes. Crec que la gent, tots, tenim moltes ganes de fer coses, venim d'una època difícil i tothom posa la petita peça que li falta, el petit gra de sorra, perquè tot rutlli i torni una mica a una certa normalitat la que es pugui. Ha sigut un èxit perquè, bueno, s'ha vist l'ambient, s'ha vist amb la manera de... amb la competició, amb la gent que ha participat amb, amb les activitats i així, i per nosaltres ha sigut un molt bon any, la veritat, més que l'últim any i tot. Jo penso que és això, el fet aquest de tot aquest temps tot parat, ara la gent té moltes ganes de sortir i de moure's una mica. Un altre dels grans atractius de la fira va ser el campionat d'Open Block. La torellonenca Aida Torres va guanyar en categoria femenina, seguida de Ruth Casas i Ruth Montsec. Pel que fa als nois, Pol Roca es va emportar la victòria, seguit de Jerome González i Lluc Macià.